Per tu, eh? Per tu. Una gorra de poli. No, aquí. Tu? No sé, és que no tinc un mirall. Tu sí que t'assembles un poli, tu sí. No, no. No sé, sempre he tingut por de ser policia. Segons que sigui em fa una mica de por. Perquè no, no m'agrada haver-se de trobar amb un lladre. Jo si m'obliguen ho faig i si no, doncs prefereixo ser una altra cosa. Jo els veig molts cops perquè abans ja havien aquí aquest pas de cera. Sí. Bueno, que la liava en part. Quan no hi havia semàfor allà... Sempre venia la poli i ficava ordre que passin i llavors després passen ells. Caminant. Amb bici. Amb cotxe. Sempre gira per davant de casa meva. Portant la sirena. Amb moto, també. També tenen... El cotxe tenen unes enganxines al cotxe, que això vol dir que és el cotxe d'un policia. Vam vindre sí. L'any passat per mirar si gent que feia aquí. Coses dolentes. Per exemple, aparcar sí, en zona groga o saltar-se un semàfor o les bicis també. O no anar per la cera. Tot això ho apuntàvem i quan arribàvem a classe doncs ho comentàvem. Sí, perquè si no li dius res ho faria tornar una altra vegada. No, si vas corrents molt ràpid, hi ha com unes càmeres... El radar. D'això. A mi mare li va passar que es va saltar un semàfor. Llavors et fan una foto, llavors et fiquen una multa. I a part a molta gent li fiquen multes i a sobre vés-en, cuidado que hi ha un radar. La meva mare es va adelantar, va trepitjar una mica la línia contínua. A mi mare li van ficar una multa perquè jo no anava lligada. Ara, l'altra. I la tenies que pagar, no? La paga ma mare. Vigilar que tots els carrers estiguin bé, que no hagi ningú problema. Ah, els meus veïns van entrar un lladre. Va venir la poli, va entrar a casa, ting-tong. I saps que els pares sempre deuen venir a la poli. No m'agradaria estar allà quan estan amb el lladre. No, no faria molta gràcia. Va començar a inspeccionar tot perquè van robar un, van trobar sang a la cuina, si no sé què, si no sé quan. No, no, protegir la gent. Ara, si vol que entri, està un monstre, la poli fa. Bueno, que no portis armes. Si algun lladre va a alguna casa a robar, la policia ve corrents. I si ve un lladre, el segresta. Vigilants també si tens carnet de conduir. A vegades paren uns quants policies i els cotxes que passen diuen para. I llavors obren la porta del cotxe i veuen si tots els nens o ella també estan lligats. Així, i de cops fan una, no sé com es diu, amb un xiulet o algú, que allò de xupar, allò que per si estàs borratxo o algú. Si t'has perdut, vas cap a la poli i llavors t'ajuden. I si no saps on és la poli? Això no ho havies pensat. Thank you.
Jo et cuido. Jo et cuido. Jo et cuido. Jo et cuido. A mi m'agrada que em cuidin. Jo em sento protegida. Quan vaig per Vilafranca no tinc por. Moltes gràcies per cuidar-nos. A la càmera! Quan vaig per Vilafranca em sento... no tinc por. Que tio. Jo et cuido. Sí. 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 Me he pillada. Hostia, se me robó. Ah, vale. ¿Ens ensenyaràs els polis? Els ensenyaré a tothom.